dilluns 27 de febrer d'aquest 2023 fem 25 anys. Hem preparat un programa especial de 3 hores, el dia mateix dilluns a la tarda, de 5 a 8, en el qual hi haurà els 3 eixos principals de casa nostra, de la ràdio. Amb el Francesc Novell, que és, a part de presentar les notícies a la televisió, també fa el Primera Hora, que és el programa informatiu matinal de la casa, amb Mariona Tomàs, que farà la segona hora de 6 a 7, condueix el magazín diari a mig matí també de la ràdio municipal, i després l'última hora amb l'Àngel Cárdenas, que és el periodista d'esports de la casa. Parlarem de la història d'aquests 25 anys, recuperarem talls antics, recuperarem persones que han passat al llarg d'aquests 25 anys d'història. També parlarem de la programació actual que tenim, és a dir, els programes propis que estem emetent a la Graella també passaran dins d'aquestes 3 hores. Al març de 2022, tot just fa un any, pràcticament, estrenàvem les noves instal·lacions de la ràdio, locutori nou, estudis nous i, sobretot, una ràdio enfocada cap al futur. Tenim un control de realització propi a la mateixa control de ràdio. Tenim 3 càmeres robotitzades d'alta definició també a l'estudi, en el locutori de la ràdio, i això ens permet estar en línia sobretot amb el que avui lògicament es porta, que és no només el so, sinó també la imatge. Des de la Ràdio Municipal de Terrassa us volem dir que el proper 27 de febrer, aquest febrer del 2023, fem 25 anys d'història. Fa 25 anys que vam començar de la mà amb Com Ràdio i també la Ràdio Municipal de Terrassa, en aquell moment Terrassa FM. Després de 25 anys continuem amb una salut de ferro. Estem més vius que mai i la ràdio té molt futur per endavant.